La gran entrada moro i cristiana de Torrent ompli de música i colorit la capital de l'Horta Sud. Les files i les comparses han lluït amb les novetats que cada any presenten els seus vestits i boats pels carrers del municipi davant més de 20.000 persones procedents de diferents punts de la geografia valenciana. Torrent, una ciutat hospitalària i, efectivament, tota la gent de la comarca de l'àrea metropolitana ha volgut estar acompanyant-nos en aquests dies de festes i avui, en aquesta gran entrada moro i cristiana. Així n'hi haurà avui 25 o 30.000 persones a lo llarg d'aquest carrer i això vol dir que fem les coses ben fetes, que la gent té ganes de divertir, que els moros i cristians de Torrent s'han consolidat i que, bueno, que mostrem el que sabem fer. En total, 5.000 participants entre components de filades i comparses al costat de músics, ballarins i actors han fet d'aquest acte un altre any més una peça clau en el calendari festiu de la Comunitat Valenciana. Ja portem 30 anys, que encara que són poc comparat amb altres poblacions històricament més importants, estem a una altura prou digna i hi ha moltes localitats al voltant que venen a veure-nos per a fixar-se com a referent. Sol ser l'eixir al carrer Convent i veure tota la gent, jo portem un any desfilant, però això de veure-ho des de la carrossa i veure el calor del públic ha sigut increïble, però superemocionant. Mira, me boten hasta les llàgrimes, de veres. Un riu multicolor fins a ben entrada la matinada. Esquadres, carrosses i músics han amenitzat el recorregut als peus de la torre. Tant la capitania mora com la capitania cristiana han tornat a sorprendre. Detalls que no havien sigut revelats fins a l'últim minut i davant l'atenta mirada dels espectadors, familiars, amics i curiosos. La fiesta es una maravilla. Lo que más me gusta, todo, pero los moros más, porque este año la familia mía son los capitanes moros, la capitania mora. Jo no he vingut mai, és el primer any que vinc. I què tal? Què t'ha paregut? Molt ben organitzat i molt... Sí? Molt bé, molt bé. Cada any millor, de petits del capital que tinguin les comparses, però ha estat molt bé. Els propis festers van gaudir de l'acte principal que engloba les festes de moros i cristians que durant dies escenifiquen les batalles entre l'exèrcit de la mitja lluna i les hostes cristianes. Tot un espectacle que no ha deixat indiferent a ningú i que posa de manifest el compromís de l'Ajuntament, de les comparses i els veïns i veïnes a màxima implicació i participació.